gràcies. Bona nit, això ens està passant. És un quart de nou i un minut ara mateix. Som en directe a TV3. Avui hem de parlar de la reforma del Codi Penal. La part dolenta és que és un tema molt dens. La part bona és que, si ho enteneu, us convaliden la carrera de dret. I a la sortida, un company us donarà el títol. És com el va aconseguir en Llarena, d'acord? Doncs vinga, som-hi. Avui el PSOE i Esquerra Republicana han pactat la cèlebre reforma del delicte de malversació. És un acord que queda prou lluny de l'esmena que proposava Esquerra Republicana. Nou tipus de malversació que el PSOE i Podem proposen afegir-hi és el desviament pressupostari irregular, una forma de perseguir els que gastin diners públics amb finalitats diferents d'aquelles a què anaven destinats aquests diners. Esquerra, però, no hi està d'acord perquè diu que no es despenalitzen els fets de l'1 d'octubre. Perdó, la música m'estava... Pel PSOE, malversació és agafar uns diners que estaven destinats a una cosa i gastar-les en una altra. Per Esquerra, la malversació hauria d'implicar també enriquiment personal. Per exemple, pel PSOE és malversació si amb els diners que tenies per construir un hospital has decidit construir un pont. Per Esquerra, només és malversació si els diners de l'hospital te'ls gastes per marxar de pont. Seria diferent. Aquesta camisa, per cert, sí que és un delicte. Ni en Marc Serrat se la posaria. L'objectiu d'Esquerra era anul·lar l'última modificació de la malversació, que la va fer el PP l'any 2015. Amb aquesta reforma, per malversar, ja no era imprescindible embutxacar-se diners. I, a més, es castigava l'administració deslleial dels fons públics, com, per exemple, destinar diners, què sé jo, per fer un referèndum. És un exemple, No estic insinuant que canviessin la llei a causa del 9-N o per prevenir l'1 d'octubre, No ho insinuo, ho afirmo. El cas és que Junts i Esquerra volien recuperar el text d'abans de la reforma del PP perquè el delicte seria menor, ja que ningú es va enriquir personalment amb l'1 d'octubre. Ningú, excepte la Warner Bros, pels drets d'imatge del Piolín, potser, I, bueno, clar, i els traumatòlegs de Catalunya que van fer l'agost aquell dia. Però el PSOE s'ha negat a despenalitzar l'1 d'octubre i proposa només penes més baixes. Els republicans demanaven una pena de presó d'entre 6 mesos i 3 anys. I, en canvi, els socialistes proposen que aquesta rebaixa se situï en els 4 anys de presó i 6 d'inhabilitació. Esquerra tenia un dilema. Seguir dient que l'1 d'octubre no era delicte, no arribar a cap acord i que es mantinguessin les penes altes. O bé, empassar-se l'orgull i admetre que l'1 d'octubre va ser un delicte per intentar així rebaixar les condemnes dels implicats en l'1 d'octubre. És el dilema més gran per Esquerra des del dia que van haver d'escollir si pagaven un estilista pel Puigcercós o un logopeda per en Cadot Rovira. Al final van preferir estalviar i no tocar res. Què havia de fer Esquerra? Doncs, bueno, mira, és com quan juguen Dembélé, saps? És impossible saber si la jugada et sortirà bé o si serà un desastre. Però, clar, hi ha un altre factor no menor per Esquerra, que és que amb la revisió de penes prevista, Oriol Junqueras podria ser, de nou, candidat ben aviat. Per tant, Dembélé titular. I avall. Tot i que aquesta reforma és insuficient, com a mínim per Junts i per l'ANC, i la consideren, tal com es diu en termes jurídics, un cagarro enfarinat, la dreta espanyola considera, en canvi, que el PSOE està cedint davant dels independentistes. Donem pas a la sempre prudent Inés Arrimadas. Sánchez está dando un autogolpe a la democracia española desde el poder. Sánchez ya no es un presidente del gobierno. Es que es un aprendiz de dictador al que tenemos que con fuerza pararle los pies democráticamente. Con fuerza democráticamente. Aquesta frase a Espanya ha generat certa confusió. Aquí no, perquè aquí ja sabem que fins i tot els cops de porra contra els votants poden ser molt democràtics. Per tant, no hi ha hagut aquesta confusió. Per sort, avui algú ha decidit posar una mica de seny en el debat i ha estat la sempre moderada Isabel Díaz Ayuso. Él se ha convertido en la ley. Ahora mismo ya no hay separación de poderes. Estamos en el mes negro de la democracia española. No hemos vivido algo así desde la dictadura. Un altre que li diu dictador a en Sánchez.
A veure si al final serà veritat i ens governa el general Sánchez amb mà de ferro. Això sí, per fi tindríem un dictador guapo. Perquè fins ara el nivell no era de concurs de bellesa, eh? Quatre homes, dos bigotis, set testicles, zero sex appeal. I des de Vox tampoc s'han quedat curts, eh? Ells han demanat fer una moció de censura juntament amb PP i Ciutadans per fer fora Sánchez i posar un candidat neutral, o sigui, algú que agradi a tots tres partits. Que acabarà sent president d'Espanya Rafa Nadal. És que m'ho veig a venir. M'ho veig a venir, perquè amb la resta no s'hi estan d'acord. Així acabaria de completar la seva transició cap a José María Aznar, que ja s'albira. Però Feijó no està per mocions de censura i ha proposat eleccions anticipades. També ha dit que portarà el cas al Tribunal Constitucional. Ja sabeu que el PP han d'anar al Constitucional un cop per setmana, perquè si no els jutges pateixen. És que és com anar a casa els pares, saps? Eh? Diu, ¿por qué no has venido esta semana? Va todo bien, ya comes. ¿Qué te haga un tàper de sentències? En fi, queden 3 dies perquè es voti l'esmena del PSOE. Ja està pactat el redactat final. S'interpretarà com es vulgui, però sembla clar que Sánchez li està fent un vestit a mida a Oriol Junqueras. I això és molta tela. Això és el que està passant. Moltes gràcies. Vols trobar algun sentit a llevar-te cada matí? Vine de Pública l'està passant. Aquí no el trobaràs, però faràs uns riures. Envia'ns un WhatsApp o, si ho prefereixes, un correu. Oh, en Jair! Ai, què? Aireix una mica això, que ens ha quedat tot ple de codis penals i esmenes i... L'actualitat és la que és. L'actualitat és la que és, Toni. Molta gent trista encara per haver deixat escapar l'oportunitat de guanyar una gran competició. És veritat, eh? Hi ha molta gent que encara no ha superat l'eliminació d'Espanya. Què dius d'Espanya? Què dius? Què treu-te Espanya de la boca? Alcarràs, que no ha guanyat la millor pel·lícula als Premis del Cinema Europeu. Bueno, però li queden els Gaudí, els Goya, els Oscars... No, els Oscars no. No guanya l'Europeu, guanyarà el Mundial. Jo ho vaig dir, alineació massa jove, falta gent experimentada, no tanta gent jove promesa. Sí, no tants préssecs. No, menys paraguaios, exacte. Estàs parlant del Carràs, encara? O pot ser que tant de futbol aquests dies t'estigui afectant? Tu jugues tot en 90 minuts. Si el Carràs vol tenir opcions, ha de canviar la directora i portar més actors de Madrid, d'aquells que no vocalitzen, i oblidar-se del cine bonito. Bueno, va, no siguis tribunero. Des d'aquí desitgem molta sort al Carràs, en tots els premis als quals opta, com deia, els Gaudí, els Goya i els Oscars. Sí, però ja sabem com són aquests premis. Juguen 5 contra 5, fins que no s'encén el llum de la sala, tot és possible. Bueno, com diuen els experts, el cinema és així. Va, què més portes? Noves confidències de la Corinna Larsen sobre la seva relació amb el rei emèrit. Es veu que Joan Carles tenia un grup de WhatsApp amb les exparelles i els fills de Corinna, i no era precisament per organitzar-li festa sorpresa, l'utilitzaven per rajar d'ella. Oh! Però atenció, el pitjor de tot era el nom del grup. La Manada. Hòstia, el mòbil, un moment. Què fa? Sí, què fas? Sí, sí, Jaume, sí. Estàs al programa. És el Cuevillas, el meu advocat. Sí, ja, què... Val, cap problema. Vinga, adéu. Què t'ha dit? Que no em recomana fer acudits amb la Manada i Joan Carles. No sé per què. A veure. Normal. No ho puc dir. Aviam. Passa. Això tampoc. Passa. Ui, no queda res. Aquest segur que no. Passa. Ara! Canviem de tema, però seguim amb les notícies sobre delinqüents. Això ha passat a Galícia. Roba 3 autobusos per portar gent de la discoteca a casa. És la versió gallega de Speed, la peli. Però en aquest cas perquè més d'un passatger se n'hauria fotut. Ja sabem com van allà. Fortíssims. Portava gent de la discoteca a casa? Sí, això és el que et diuen vocació de servei públic, saps? No sé què espera Transports Municipals de Barcelona per fitxar aquest tio. Potser que es tregui el carnet, eh? Perquè no en tenia. Què dius? Vaja. Ara que et portin a casa quan has begut és una bona mesura per evitar accidents. El problema és
El van enxampar perquè un particular va alertar que un microbús havia xocat contra el seu cotxe i no s'havia aturat. Vaja. Que el paio va xocar, es va emputrar contra un cotxe i va donar-se la fuga. I suposo que abans de ser detingut li va dir a la policia: no saber que està prohibido hablar con el conductor? No me toque. Seguríssim. En fi, per acabar, atenció, perquè alguns coreans han rejuvenit 2 anys. Toni, molt gros, si fossis sud-coreà, ara només tindria 76 anys. És grossíssim. 2 anys més joves. És una llàstima no ser nord-coreà i per executar-te, per ofendre'm a mi com a líder. Però t'explico, perquè és molt maco, això. Segons el sistema coreà, els nadons neixen automàticament en 1 any. Ah, sí? Quan neix una criatura, automàticament se li suma 1 any de vida perquè es compten els mesos que ha passat a la panxa de la mare. Han de comptar. Ells ja compten el temps de gestació. I, a més, per llei, allà tothom fa anys... Atenció, l'1 de gener. Què vol dir per llei? Per llei. Tothom està obligat a néixer l'1 de gener. Sí. Això vol dir que... Sí. Sí, compte, compte. L'1 d'abril... Sí. És a dir, que s'han de posar tots a fer fills. Sí, sí. Sí, l'1 d'abril és el dia de la Concepció, allà. Sí. Literal. I fan pont, també? I també hi fan pont, sí. Sí, sí. No em sembla segur que tot un país es posi d'acord per fotre un clau a l'hora. Aquí ho intenten aquí i hi ha la gent. No. Encara que en tingués ganes, sí. Només per portar la contrària diria... Jo no. A mi no m'obliguen, eh? Sí. Però bueno, si a l'altre costat de la frontera hi ha Kim Jong-un, doncs clar. Clar, no, a veure, no has de néixer l'1 de gener. O sigui, simplement aquell dia et sumen 1 any. Però arriba l'1 de gener. És un bon sistema per no oblidar-te cap aniversari, eh? És veritat. Clar, clar. És veritat. I sempre tens excusa per no anar a les festes d'aniversari. Ho sento, tinc un altre cumple, el meu. Clar. No puc faltar. El cas és que ara mateix un sud-coreà que neix el 31 de desembre ja té 1 any, perquè acaba de néixer, i en 24 hores, el dia 1 de gener, en farà 2. I si es descuida abans que li surtin les dents, estarà cosint samarretes per la Mancio Ortega. Però ara tot això canviarà perquè començaran a comptar com la resta del món en cristià i en castellà perquè tothom ho entengui. Això farà que de cop els coreans tinguin 2 anys en menys i que Leonardo DiCaprio comenci a buscar una nòvia sud-coreana. Ara, compta que la patronal no agafi idees dels coreans i en redueixin l'edat 20 anys per tenir-nos treballant fins als 90. Ai, esperem que no. Moltes gràcies, Jair. Un aplaudiment per en Jair. Que bé, escolta, bueno, avui és dilluns, avui deu tocar resum del cap de setmana esportiu, espero, no? Espero, perquè doncs, em sap moltes coses. On és en Magí? Està per aquí, en Magí? Ah, Magí! Quin espat, tio, de veritat. Veu. Quina presentació, tu. De veritat que pensava que t'havia perdut. Sí? Sí. I ara t'has posat trist al veure que no? Com ha anat el pont? Jo aprofito per visitar llocs nous amb el meu fill. Ah, sí? On has estat? A Urgències, de Sant Joan de Déu. A Urgències de...? De Sant Joan de Déu, patró de la bronquiolitis. Ai, la bronquiolitis, sí. La poeta. Però és molt maco, eh? És la bronquiolitis. Romànic, Sant Joan de Déu, sí. Té un vitrall modernista. Sí, sí, veus allà la gent. Sí, sí, a la sala d'operacions, eh? Sí, sí. Perquè t'entretingui. No, el bisturí és modernista. Sí, sí. Escolta, està bé el teu fill? Està bé. Sí. Li he xuclat amb un bolivic tot el virus i ja el tinc jo. Ell està bé, d'acord? Comencem el repàs de la premsa esportiva. Parlant d'un esport de contacte, la boxa, el pedra, paper, tisora dels quillos. En concret, parlem del boxejador català, ep, Sandor Martín. Ep. Sandor Martín. Doncs això que és història, eh? Polèmica derrota als punts de Sandor Martín. Uh-huh. En Sandor és el primer boxejador català, sí, en combatre al Madison Square Garden de Nova York. Carai. Això és la catedral de la boxa, eh? La és catedral molt, de la boxa. Molt gros, eh? Molt. Perquè us feu una idea... és com si tu ets músic i sí, toques al Madison Square Garden de Nova York, d'acord? Perquè ho entenguem. Ho entenc. Llavors, aquest boxejador, que és de Barcelona... Aquest també és la catedral de la música. Sí. És la catedral de tot, menys de la religió, paradoxalment. El boxejador de Barcelona es va enfrontar al gran favorit, el nord-americà, Teófimo López. Teófimo. Tu riu-te del nom de Teófimo, que et gira la cara, Teófimo. I què ha fet? Doncs en Sandor va agafar en Teófimo per banda i li va fotre una autèntica pallissa, sí, el va atonyinar, el va estomacar, el va atopar, esgarbissar, i li va deixar la cara com un calendari d'advent el dia 31 de desembre. Oh. No? Oh. Tot i així, com que Teófimo... Aquí s'estaven jugant, perdona, el títol de campions de...
Superlleuger, de l'univers. Semi-lleuger o superlleuger? Semi-lleuger existeix. O ultra-lleuger. Semi-lleuger no és un formatge? Semicurat. El títol de semicurat. Però què, de què esteu parlant? En qualsevol la cas. La categoria és una categoria molt de... molt lívida, molt d'àngel. Semi-lleuger. No, és superlleuger. Superlleuger. Encara és més lleuger. Comença molt amunt i acaba, no? Superlleuger. Sí. Tot i així, els jutges van donar la victòria a Teófimo i així ho explica el propi Sándor després del combat. Ha sigut una robada monumental, monumental. He guanyat el combat, clarament. L'he enviat a la lona dos cops. Un dels cops l'àrbit no l'ha comptat. Un dels jutges només m'ha donat dos assalts guanyats. Sembla un acudit. Sembla un acudit. I ell sembla Sergio Ramos. Una mica. Posats a dir, ja... T'explota el cap veient Sergio Ramos parlant català, Bueno, ja parlant. Parlant sí. Ja t'explota, sí. A mi em flipa que després de que et fotin un gec d'hòsties pugui parlar català. No només parlar, català, que clar, és més difícil. Català és molt més difícil. Clar, de naixement tothom parla castellà, ho sabem, no? El català és un idioma pensat ja per, més per fotre. Llavors, exacte, clar, sí, per molestar. Per mi, a mi el que em flipa és que puguin parlar després. Jo faria que si els dos boxejadors, sí, després del combat, queden drets, sí, el que parla millor després és el que guanya. Que facin... Un curt debat d'aquell dels col·les americans. Com un TED Talk. Exacte. Cada boxejador, de 3 minuts... Parli sobre l'emoció. Alguna cosa així. En català, a més a més. Sí. I llavors... clar, perquè... Per mi, Sándor guanyador. Sándor guanyador, molt bé. I no deixem la violència, perquè toca parlar del Mundial de Qatar. Déu meu. Ja només queden 4 seleccions candidates al títol. Així ho explicava el company d'esports de TV3. L'últim bitllet ha estat per França, que ha superat Anglaterra per 2-1. Tchouaméni, en el minut 17, ha obert el marcador, que els anglesos han pogut igualar en el minut 54 amb un gol de Kane de penal. Kane, vale. Què ha passat aquí? Què ha passat? Com que a TV3 no tenim els drets del Mundial, sí, el mateix dia, les notícies, no poden treure vídeos del partit. Ah. Només fotos, no? I, a més, de vegades, per donar-li com dinamisme, fan un zoom així lent, que acaba semblant al vídeo que ha fet el teu pare d'un viatge que van fer a Rupit, d'acord? Sí. Aquells zooms que duren una hora. No? Aquella transició. Ai, sí. Res més lluny de la meva intenció que criticar els companys de la redacció d'esport. No, mai. Espero. Tot el meu respecte per ells, però això és una puta merda, companys. Nosaltres tampoc posem imatges del Mundial. No. Quan has fet una secció d'esports amb imatges del partit de la... No, però ja que s'han de posar fotos, sí, jo prefereixo posar fotos que siguin divertides. No? O sigui, no? Fotos que a l'espectador diverteixin. Per exemple, jo he pensat d'explicar el Mundial mentre vaig posant fotos de micos. Els micos són molt divertits. Els micos, és veritat. Qui no ha tingut un pòster amb la foto d'un mico vestit de... disfressat d'alguna cosa? Sí, però després t'explicaven que li estaven fotent una descàrrega als testicles, perquè ries. Ah, sí? El tractament als micos dels pòsters. Però els micos són divertits perquè semblen persones, però no ho acaben de ser del tot, no? Com els adolescents. Llavors, comencem el repàs del Mundial amb fotos de micos. Quina cosa tan gratuïta. Salta la sorpresa. L'Argentina es planta a les semifinals del Mundial després de derrotar els Països Baixos als penals en un partit que es va jugar amb ungles i dents. Els de Messi s'enfrontaran a Croàcia per una plaça a la final. Jugaran demà dimarts, dia laborable. Recordem? És molt més interessant, Sí, a l'altra banda del quadre, França i el Marroc jugaran una semifinal en un partit que promet ser molt complicat. I tot això, com sabeu, Espanya va acabar eliminada a 8 anys, fent enfadar moltíssim la premsa madridista. Aquest és l'últim mico de la sèrie. Però si és el Roncero, home, no fos el Roncero. Sort que té sentit de l'humor, el Roncero. Molt, molt. Sí, que és veritat, en té. Perquè, és veritat, el Cracovi el traient, i ell sempre... Si algú té, és això. Sempre el felicitava. Continuem? Vols que una última coseta per acabar? Sí, per favor. Va, hem de centrar-nos en l'última polèmica, justament del Mundial. Al final del partit Argentina-Països Baixos es va escalfar moltíssim. Ui. Recordem que va haver-hi tanda de penals. Van empatar a un... arbitrava Mateu Lahoz, que això per si sol ja són ganes d'emprenyar. D'emprenyar Messi, particularment. Sí. I la cosa es va resoldre a la tanda de penals. Exacte. Hi va haver tan gana. No tenim vídeo, perquè és una escena que va passar durant el temps de joc, però alguns s'han queixat del comportament d'alguns jugadors, que diuen que van fer gestos desagradables.
Sí que tenim el vídeo d'una entrevista que li van fer a Messi just acabar el partit, i és aquesta. Mira, Bobo, que mira, Bobo. Anda a baixar, Bobo. Anda a baixar. Anda a baixar, Bobo. Bobo. Parlava més clar el boxejador? Després de que li haguessin fotut una pallissa... És veritat, el boxejador, una dicció perfecta. Exacte. Després de 25... com es diu? Ganxos, no? Castanyes. Castanyes, que crec que es diu castanyes. El terme tècnic era castanyes. Bueno, no sé com es diu. Ventallots. Flantofades. Aquest moment és molt bo perquè, a més, es veu que, segons he llegit, a l'altra banda, a qui li està dient Bobo, és un jugador dels Països Baixos que és fan de Messi. No. I estava esperant per donar-li la mà i canviar-se la samarreta. Tu imagina't tenir l'oportunitat de conèixer el teu ídol i el que et diu és... Què mirà, Bobo? Has de penjar, Bobo. Ostres. Duríssim, no? Jo crec que és la pitjor trobada que es pot tenir amb un ídol després de la de Michael Jackson convidant els fans a Neverland, no? Ai, per favor. És que en Messi, et diré una cosa, en Messi s'està tornant argentí, eh? Sí. Tant de rato amb argentins, al final... Al final passa el que passa. Tanta feina feta, aquí. La gent es queixa que els futbolistes donen un mal exemple als nens. El debat és, han de ser els futbolistes un exemple de comportament? Jo crec que no, d'acord? Per exemple, Nelson Mandela... Futbolista? Nelson Mandela. Posa'm una foto que podem fer servir a Nelson Mandela. Pensava que posaria la foto d'un mico, eh? Us creieu que estic boig o què? Racistes de merda. Que això no és el programa del Toni Cantó. Xalats! Per favor, no. Home, Mandela, activista antiracista, heroi de la lluita contra l'apartheid, un exemple moral. Doncs demanar als futbolistes que siguin un exemple moral és com dir, ui, sí, un exemple al Mandela, però tu li passes una pilota de futbol i no sap fer ni una rabona. Clar, no lliga, no lliga una cosa amb l'altra. Cadascú a lo seu. I jo crec que si de veritat tu creus que els futbolistes han de ser referents pels teus fills, més val que els donis a una manada de micos que te'ls educaran, millor que, eh? Perquè són molt maternals, els micos. Gràcies, Magí. Això sí que ho tenen, eh? Els micos. Són molt familiars. Sí, molt. I et poden fotre una caixada. Ja m'hagués agradat a mi que em criés... Teniu mico? No, que em criés una parella de micos. Com en Mowgli. Eh? Com en Mowgli. I ara seria, bueno... Feliç. No, va, que m'estic fotent amb 50 jardins al mateix temps. És moment de connectar amb els serveis informatius de TV3 per conèixer els titulars d'avui. A veure a quins micos ha de recórrer Toni Cruas. Toni, endavant, quan vulguis. Bona nit. Tenim dues informacions polítiques d'aquesta tarda. Per una banda, una cosa a Madrid. El PSOE i Esquerra Republicana han acordat, finalment, la reforma del delicte de malversació. Han acordat que la pena serà de 4 anys de presó com a màxim, si és que no hi ha ànim de lucre. La interpretació que fan és diferent. Esquerra assegura que en el tipus nou de malversació no hi entraria l'organització de l'1 d'octubre. En canvi, el PSOE diu el contrari. Ho explicarem amb més detall a partir de les 9. L'altra notícia també política, a Barcelona, Esquerra, també protagonista, diu que concreta una proposta amb les condicions per fer un referèndum d'independència pactat amb l'Estat. El sí l'hauria de guanyar amb un 55% de vots com a mínim. La participació hauria d'arribar al 50% i haurien de poder votar els més grans de 16 anys. Aquesta és la proposta independentista que ha d'anar i ho ha de votar el Congrés Nacional d'Esquerra Republicana en les properes setmanes. O sigui que Esquerra i el PSOE pacten una mateixa cosa, però cadascun creu que ha pactat una cosa diferent? És això? No sé si ho creu o ho diu. O ho creu o ho diu, exactament, sí. Bueno, la cosa del relat sempre passa amb això, no? La narrativa, sí. Ho tenim a tocar, en qualsevol cas. I el referèndum s'ha de guanyar amb un 55%. I com s'ha d'anar vestit a votar? Perquè ja l'únic que falta és que ens diguin que hem de portar corbata, no? Res a comentar, són les novetats polítiques de la tarda, em sap greu. Han passat altres coses, però primer explicarem aquestes. No tan divertides, ja m'ho imagino. Molt bé, Toni. Doncs a les 9 en punt estarem pendents de la Telenotícies. Gràcies, fins després. Gràcies també a tu, Magí. Tornem de seguida nosaltres amb en Marc Serrats. No marxeu, fins ara mateix. Benvinguts de nou! Estem aquí passant una bona estona divertint-nos d'allò més a l'Està passant. Què us ha semblat aquesta introducció? Molt bé, eh? És un no parar. És un no parar, exactament. Recordo la setmana que ve parlar-me d'aquesta
Aquesta tècnica, aquesta... Ara ho has dit... De veritat, vull... Sí, però perdoneu, perdoneu. Estàvem parlant de la secció de la setmana que ve. Però aquesta setmana n'hi ha una de molt especial. Puc fer la d'aquesta setmana primer? Sí, d'acord. Primer de tot, bueno, això, introduir aquest diumenge vinent és la Marató. Home, clar. La Marató de TV3. I jo us volia preguntar, Jair, Toni, vosaltres què n'opineu de la caritat? Ostres, així en fred. En fred. Estic totalment en contra de la caritat. La caritat ben entesa comença per un mateix. Això ho va dir Jesús, això? Ho va dir Jesús, això? En algun apòcrif, en algun evangeli apòcrif. Algun evangeli d'aquest del Mar Mort. Jo voldria comentar un moment la típica frase de Gandhi, aquella frase de dona-li un peix a un home i menjarà avui. Ensenya-li a pescar i menjarà la resta de la seva vida. Molt maco. No trobeu que hi ha un buit enorme en aquesta frase? No. I és... Que no sabem pescar, Gandhi! Ben dit. Què li hem d'ensenyar a la cana? Que no sabem pescar. Algú sap pescar d'aquí? Ningú sap pescar d'aquí. Zero persones! No es pot ser solidari. No sabem fer res d'utilitat. Per això li donem un peix al pobre diable, perquè l'hem comprat, collons. Clar, si tu saps fer coses útils, com pescar, clar que pots ajudar a la gent pobra a avançar. Però si vaig jo a ajudar, jo li he de donar un peix, perquè si no li dono el peix, què diré? No, el peix no l'he donat, però ara fa unes seccions de tele, el cabron, et descargó. Morirà d'aquí dos dies, però que bien la pasemos, amb el company. En fi, avui... Ens has fet pensar a tots. Oi que sí? Jo vinc aquí a això. Avui, la caritat a si fossin. Som-hi! Bé, m'agrada... Riu! I comencem. D'acord, he volgut contraposar dues coses molt de la Marató, d'acord? Per una banda, la caritat... La Marató és més aviat solidaritat, eh? Com és? És solidaritat. Bueno. Escolta una cosa, la Marató d'enguany, que es presenta demà, per cert, és per investigar sobre les malalties coronàries. Però demanen diners o no? Sí, però no... Però per ajudar a la investigació de les malalties coronàries. D'acord. Et sembla que és diferent. És diferent, però ja està feta la secció. Per una banda, la caritat i... No, no, a mi m'has convençut, jo ara me'n vaig a casa meva i tal, però jo és que ho he fet això aquest matí, saps el que et vull dir? Per una banda, la caritat i per altra banda, les cares conegudes. Això és tipus de caritat si fossin presentadors de la Marató. Ai, mare de Déu. D'acord, no passa res, no passa res. Seguim. Què vol dir tipus de caritat? Home, doncs que el sistema ens brinda moltes eines per netejar la nostra consciència, saps? Per fer rentats de consciència. Com, per exemple, el gran recapte. Avui anem a per totes, Toni? Anem a per totes. Ja ho veig. Que tu ets al súper i de sobte, darrere d'una caixa registradora, et salten un noi i una noia amb un peto, taràs! Ah! En Miqui, en Miqui, de darrere un cereal. Sempre... És que... Per què estàs tan malalt, tio? Està tot molt mal. És al·lèrgic a la solidaritat. Ho sabia. Estic poc acostumat, ho sento. És igual, a lo que anàvem, et salten de darrere d'una caixa registradora un noi i una noia amb peto, perquè la gent solidària sempre va amb peto per algun motiu, et fan xantatge emocional perquè tu pillis uns paquets d'arròs i els hi donis a la gent pobra, d'acord? D'acord, quin presentador o presentadora de la Marató veig jo participant cada any al Gran Recapte? Doncs, Elena García Melero. Bueno, sí. Jo crec que ja té com, no sé, la pinta, ja fa com tenir la tradició d'aquell dia de dir ai, sí, els paquets d'arròs, i torna a dintre, i dona arròs, i sempre dona arròs. Arròs bomba. Arròs bomba. No el vol, la gent pobra no vol arròs bomba. Només mengen arròs. Vull dir, per culpa de gent com Elena García Melero, els pobres es passen tot l'hivern sense cagar, vale? D'acord. És broma. És tot broma el que diem avui aquí. Va, que no acabarem, tio, que no acabarem. No hi ha qui ho salvi. No hi ha qui ho salvi. A veure si juguen la feina, cony. Seguim amb un altre tipus de caritat, que és la d'anar a fer un voluntariat a un país del tercer món. Molt maco. Aquesta cosa d'estar dues setmanes a un poblat de Somàlia, apilant quatre caixes, i després, durant tot l'any, penjant les fotos d'Instagram, amb el títol aquell de és que són tan feliços amb ben poc, D'acord, jo crec que aquest tipus de caritat, si hagués de ser representada per algun presentador de la Marató, sens dubte seria Quim Masferrer. Foraster. En aquest poblat de Somàlia m'hi passaré les properes 48 hores.
I vostè, senyora, què hi fa aquí? I la senyora, intento gastar la mínima energia perquè porto 6 mesos sense beure aigua. I ella, oh, Goita, mira tu, eh? Gent de Somàlia, sou molt bona gent. I marxa. I marxa. Vale, vale, què més, què més? Bé, seguida, vinga, seguida. Vinga, un altre tipus de caritat és la de veure un captaire i no donar-li diners, sinó anar-li a comprar un entrepà. Que maco. Comprar un entrepà perquè aquests diners, perquè no se'ls gasti amb droga. Clar, clar que sí. Perquè jo, si no se'ls gasten amb droga, sí. Que jo penso que faci aquest senyor amb els diners el que vulgui, no? Que prou fotut està que si es vol comprar una mica de drogueta aquest ara, senyor, que no passa res. O fer-se un entrepà de droga. En tot cas, en tot cas, jo penso que una cara històrica de la Marató que faria això d'anar a comprar un entrepà seria Mònica Terribas. Doncs sí, perquè és un referent de rectitud moral. Ella és molt així, molt rigorosa, molt recta, eh? Farem la caritat, però amb control de la situació, eh? Bé. Entrepà i vegetal, que no vull que et pugi el colesterol, tampoc. I un altre subtipus de fer caritat amb els captaires és la gent que només dona diners als que fan música. Perquè s'ho curren. Perquè s'ho curren, eh? Això ho sentit a dir, eh? Que treballen en alguna branca artística, perquè, clar, el trist no és que hi hagi gent precària, sinó que hi hagi gent precària amb talent. Saps? Que és com, bueno, i tu què saps si aquest captaire que no toca res abans feia uns excels de puta mare? No tens ni idea. Feia uns excels que eren art. No, per tu t'agrada que faci musiqueta perquè estiguis distret. Òbviament, quin presentador de la Marató faria això? Doncs Ramon Gené. No falla. No falla, Ramon Mira. Gené. No, és que Schubert va morir pobre i no permetré que això torni a passar. Té 20 cèntims, d'acord? El penúltim acte de caritat que voldria comentar és el de la donació de roba. Eh? Ah, sí. Per cert, deixeu-me dir que no s'hi val donar els pantalons quan comencen a trencar-se per aquí, cabrons, que us conec, d'acord? Un presentador històric de la Marató que crec que dona el perfil de fer aquest tipus de caritat seria Jordi González. Bàsicament perquè ha tingut la jaqueta de TV3, la de Televisió Espanyola, la de Canal Sur, la de Vull TV, la de Telecinco, la d'Antena 3... Totes. Té un fons d'armari increïble, s'ha d'haver de treure de sobre. I no vull acabar... I totes li queden bé. Totes li han quedat com un pinzell. I no vull acabar sense parlar del que ha donat, diguéssim, nom o situació a la secció d'avui, que és la Marató de TV3. Bé. Quins presentadors de la Marató encarnen més la pròpia essència de la Marató? Doncs Ramon Pellicer i Maripau Huguet. Per què? Per què? Doncs perquè, igual que la Marató, com que són tan bonics de veure i són catalans, al final no ens importa el que facin amb els nostres diners. Que no, que els diners s'inverteixen molt bé, estan molt controlats, oh! I ara, quines Toni, ganes de buscar altres coses al gat. I ara només faltaries tu, però clar, tu no has presentat mai la Marató, i mira que portes anys aquí a la casa. No, i mira que em feia molta il·lusió, un any m'ho van demanar i no podia i vaig haver de dir que no. Que és exactament el que li dius quan algú et demana l'almoina, també. No. Molta il·lusió, això però no. Això és una interpretació teva. Acomiada del programa. Demà es presenta la Marató. Ens ho hem viscut! Aquest diumenge, la Marató de TV3. Us hi esperem a tots. Demà també està passant a 9:15. Gràcies, Marc, gràcies a tots. Moltes gràcies. Gràcies.